Nit en blanc. Barca que navegues per una mar de paper. Et dono la mà per no caure dins les paraules d'argent. La lluna les fa brillar. La lluna les pinta de plata. I tu, barqueta, navegues per una mar ben blanca. He escollit aquest poema perquè m'agrada la relació que estableix entre l'escriptura i la navegació. Forma part d'aquest llibre, Mitjanit, compost per diferents poemes infantils de temàtica onírica. Es tracta d'un viatge suggerent i màgic per les paraules i per l'espai ple de misteri de la nit. Aquest poema ens convida a navegar per una mar de paper amb una barca de pescar paraules. Quan el recites, has de tenir present que el ritme va avançant, va navegant, a una velocitat lenta, amb el vaivé de les ones, de nit, amb la barqueta. Els versos d'art menor i els recursos de to popular, com ara les repeticions i els paral·lelismes, ajuden i acompanyen el ritme i la musicalitat del poema. Així doncs, et deixes endur pel moviment continu de la mar. El títol de Nit en blanc ens remet a l'insomni, a l'estar desvetllada, a la nit, i en aquest cas escrivint sota el guiatge màgic de la llum de la lluna. Aquesta mar de paper, il·luminada per la lluna, és el moment especial per somiar desperta. Gràcies.